Segona part. Molt bé, amic! Has vist que bé decidit, ha dit que sí. Encara no. És que dic que sí molt ràpid! Una mica més de festeig. Més festeig! Ara sí! Centro de servicio. Oye, Jiménez no ha echado bronca. No sé, la brasileña no sé. Ay, no sé. Fora, aneu a buscar algú per convidar a ballar algú de les grades. I fem una corranda, ens agafem de les mans i fem un cup ben llarg.